Sabies que revisar el teu any financer pot ser el primer pas per aconseguir els teus grans objectius de l'any següent? El primer pas per tancar l'any és revisar els objectius que havies plantejat a principis de l'any passat. Què t'havies proposat? Has aconseguit estalviar la quantitat que volies? Has reduït despeses o has començat a invertir? Si no has arribat al teu propòsit, pregunta't per què. Reflexionar sobre què ha anat bé i què no t'ajudarà a construir una base sòlida per millorar l'any vinent. Ara, analitza els teus ingressos i despeses. Quina part del teu pressupost has destinat a cada categoria al llarg de l'any? Aquest és el moment ideal per revisar quant has gastat mensualment i utilitzar aquestes dades per planificar aquest any que ve amb més precisió. Si tens un registre de les teves despeses, examina les categories. N'hi ha alguna que s'ha descontrolat, com pot ser el menjar fora de casa o algunes compres? Aquesta informació és clau per ajustar el teu pressupost i evitar errors repetits. Un altre punt important és avaluar quant has estalviat aquest any. Has pogut augmentar el teu fons d'emergència? Has avançat els teus objectius d'inversió? Fes una revisió del percentatge que has aconseguit estalviar o guanyar per si has estat alineat amb els teus plans i, si cal, ajusta les estratègies pel proper any. Us ha agradat? Doncs segueix-me per més recomanacions i no oblidis apuntar-te al repte Economitza't.